coneixíem el sistema de l'Ajuts de França i d'alguna altra comarca que ja estava desenvolupada, doncs vam obrir els primers clients de turisme rural, diguem, que van arribar al Solsonès, van venir al Paller de Cal Viladomat. Els veïns, sobretot els més grans, deien: "Oh, qui voleu que vingui aquí a fer vacances? La gent se'n va a la platja". O sigui, era una cosa molt desconeguda. Has de comptar que nosaltres teníem la llicència 127 de Lleida. Ara aquesta casa té la 831, però els inicis van ser durs, però van ser molt interessants. Sí. L'Escola Agrària de Manresa ens va convidar a entrar en aquest tema i això ens va servir molt, ens vam sentir molt acompanyades, després ens vam conèixer molt entre nosaltres, les dones de l'entorn, les més joves, les més grans, ens vam visitar, visitàvem les nostres cases, posàvem sobre la taula els nostres pensaments, fèiem preguntes i fèiem viatges per conèixer com ho feien de bé els altres. A l'any 1998, els grans focs a Catalunya Central, que afecten les 4 comarques principals, doncs també van arrasar, en aquest cas, amb tota la finca. Particularment el que és la Casa Galls va quedar completament arrasada, podríem dir que van quedar 2 parets en peu, i per tant aquí va ser una oportunitat canviar i transformar, i d'aquestes 2 parets es va fer de nou tota la casa, es va rehabilitar, es va construir pràcticament de nou, i adaptant-la a fomentar un turisme rural. Havies de buscar el client porta a porta, com aquell que diu. No existia internet, ni les webs, ni res de res. Era tot molt artesanal, una mica buscar el teu sector i amb propaganda feta molt manualment, mirar de captar el client. L'agricultura anava com anava i érem conscients, sobretot les dones de la casa, la meva mare i jo, que alguna cosa es havia de fer per conservar el patrimoni i també per empoderar una mica la feina que feia la dona a pagès, que és molt de conservar l'estructura rural i de cuidar molt les coses i les persones. En aquest cas, el turisme rural no deixa de ser una vessant més a la diversificació que al final les masies i pobles rurals intenten donar a l'activitat que ja tenen. Viure del camp o viure de la ramaderia segurament cada dia és més difícil. Entre d'altres, nosaltres el que anem combinant és treballem la terra, treballem la ramaderia també, però al mateix temps fomentem el turisme rural a través de Casa Galls. Quan tot un poble ho volca tot en una sola empresa, jo ho trobo perillosíssim. Tanca l'empresa, aquell poble s'ensorra. Quan tota una comarca es dedica absolutament a un monocultiu, és allò de no ficar tots els ous al mateix cistell. A mi m'agrada la diversificació, penso que hi ha espai per tot, amb uns criteris de respecte del medi ambient, de la integració social, tota una sèrie de preceptes ètics, no? Però trobo que està molt bé, que hi hagi una mica d'indústria, una mica de comerç, una mica de turisme, evidentment agricultura i silvicultura. Penso que el Solsonès està bé, està molt bé. Realment és un complement, perquè a pagès o bé t'industrialitzes, o sigui, vol dir tenir molts camps de bestiar, o bé continues fent una miqueta allò que sempre has fet, que és tenir l'agricultura, o sigui, els conreus, el bosc, el bestiar i, a més, l'agroturisme, doncs això et serveix per tirar endavant. Permet als qui sí que vivim, naixem o treballem en aquest espai, és trobar una sortida per poder al final financiar el propi desenvolupament de l'entorn, no? Al final que puguem conservar els boscos, que puguem conservar l'entorn i que no haguem de marxar a treballar a d'altres llocs. O sigui, hi ha un factor voluntat. Voluntat vull dir de tossuderia en voler continuar i en voler ser i en voler fer les coses bé al territori on som. El fet que les dones al final siguin la imatge pública de molt turisme rural, suposo que esdevé que van ser iniciatives que es van començar a empènyer per les pròpies dones que en uns inicis o anys enrere podien estar més vinculades al treball de la llar en les cases de pagès, i per tant aquí era una oportunitat de sortir de la pròpia casa i de començar a treballar oferint al públic el que elles tant estimen i el que han cuidat, que és la terra, el territori, el paisatge i al final la vida rural. Oferim acollida, oferim
bones vistes, oferim I història. l'intangible, que és el que nosaltres oferim, no es pot mesurar i, per tant, no està mesurat. El premi te'l donen els teus clients que tornen.